comencem bé el camí. On està Lluís? No! Per aquí no, no hi ha, no hi ha. Ja està. És la bici fantasma. Sí, no. Per on polles el camí, tio? Per què? Uf. Podem anar pel recte aquí, Willy? Les físiques aquestes de la bici no, no són estan nefastes. Gaire ben fetes, eh? No. No, votar sí, però... Ah, sí, una amortiguació impressionant, sí, sí. Toma pel cul! Ep! Vale, aquí, impossible. Baixem. Impossible, no! Merda! Merda! Mira, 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 mira! Impossible, diu! M'acabo de menjar amb patates. O no? No, no havia parat. Sí. Estava apagat. Pip, pop, pip, pop. Ah, potser així els podem... Paquejar després. Hi ha una cosa que es diu... El fem. Que l'has tirat o què? No, hi ha armes. Adéu, nai. Hi ha bales, em sembla. Què passa? No ho sé, una missió en blau. Què és això? Què és això? La música, em sembla. Oh! Disparen míssils! Hòsties, un Frinken! Vam endavant. Ah, que no té... Sí, sí que té. Déu, estigues quiet, puto gos de merda. Clar, et fa t'ascensor, no sé què és, però... Per què? Però com no sabem on és el sensor... hi ha un totxo, nois. Que viene. El punt dèbil està darrere. Aprofitem. Ara, Willy, aprofita. Merda. Unai. Si ser... no fa ser-ho, eh? Està a punt de matar ja, eh? Hi ha un lloc que també es va tirar una bengala i que hi vagin 8 robots. 8? Sí. Vale. Toma. Hòstia! On està? Aquí no hi és. Bé, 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 aquí, ah. Està aquí, està aquí. Pues he pitjat. Activa. Sortiu, sortiu. Alguna cosa? Crec que no. Aquí hi ha una caixa. Ei! Cola. Què feu? Què fas? Tens disparar coses. No està bé aquest noi. Llons! Collons, què passa? No sé. Les putes físiques de cossos, tio. Que estic intentant agafar una motxilla, em moveu i se'm tenca. Ai. Ah, hòsties! Puta. Toma, dau. No! Jo què sé, tio? No tinc bengales. Allà a la neta. I l'Onai s'ha fotut atacar els petits.
Me la suda. ¡Tí! Tarea de investigación completada, tío. Vaya per la seva esquena. Holy Willy. No, per què no? Carrega, carrega! Què? Hi ha un totxo molt raro, eh? Que salta! Ah, no. Hòstia! Què ha passat? Que m'has saltat a sobre! Us he dit que aquest era diferent. Toma, tinc el logro de matar més una màquina. On va? Com m'ha matat? Arma. Joder, més. On? Al costat del cos aquest d'aquí. I ja el devem empantar. Si ara jo m'estava quiet, tio. I ja el devem empantar. No entenc res. Destruye máquinas de la región de Hanford Fristen. Hòstia, un Big Fat. Un Drunkin. Hòstia puta. És un Drunkix. Va per mi. Dispareu-lo. On és? Pues bona, què voleu fer? A... anar a un búnquer, a deixar merda. Hem d'anar a Salzmann. Hòstia, capacitat de munició. Torno a estar bé. Però bueno, estem a prop ara del búnquer. Encuentra el mojón. Com? Ho posa. Encuentra el mojón en la cima de, los, de la colina. Mira, mira. Espera, que el peto amb el punt dèbil, a veure si puc. Toma. Estan venint els jefes, Willy. Mira'l, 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 mira'l! Hòstia! No veig jo. Hòstia! Què? Dius, no, però és que... Gigante A 689, tu. Li veus el punt feble? No. Jo no. Què? Que on Déu, on estava? I què cony estàs fent? Pues guardant totes les merdes i vosaltres. Oh, jefe, ah! Home, i tinc aquí pes 80 de 64. Pues pitxes la R. Joder, i guarda tot, guarda tot, ja està. Guardo tot i a la merda. En sento un altre, Willy. En sento un altre a l'esquerra, on hi ha el número 3. Que vingui, també. Que vinguin tots. Un aic que el matem, eh? Mateu-lo. I a puta de tio. Ui. Em tapa l'arbre, tio. Cagada, l'hemos. Hòstia, com corre la mare de... Adéu. No! Però, tio... Uah! Uah, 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 uah! Sí, sí. Li han tirat molts míssils, eh? Rodegem-lo una mica. Treu xispes, eh? Que ets bo. Mare de Déu, tio. Sembla molt heavy, eh? Vale, ja no m'enqueten, eh? A mi tampoc. Passo la matralleta. Oh, queda clar, no és un punt dèbil, eh?
La bombona aquesta què? Ara! No, peta, la bombona. Ara, ara. Sonat. A veure on té el punt dèbil. Sona. Provo de tirar-li la pila, la darrera. Li foto, eh? Veig la bombona. Jo no. Allà. Just a sota de... de la puc. Hòstia! Estic fent pessigolles, jo. Tu i tots. És que passo amb la galleta. Ui, ah! M'ha matat. Hòstia! Ai! Si li fem donar voltes així, ens el maregem, eh? No pot disparar, no, darrere? No. Toma! Bé. Què us heu pensat, petarrells? Encara no us heu subscrit, mitges merdes? Val més que ho feu ara mateix i li doneu un bon like. Si no, em fareu emprenyar. Aquests Pepin Gamers són uns pallassos, però no ho fan del tot malament. Paraula de superguerrer.